Amèrica. Amèrica és el poble del costat. Qualsevol poble petit de Catalunya. Xiquets tiren pedrades als gitanos. La gent fa mala cara als forasters. Els negres són negres. Els pobres s'hi fan rics. Els joves fan fortuna. I a l'aire de les últimes casetes comença el paradís. Que val per tots. Allà hi pots estar sol i en companyia. Pots fer cremar el pebrot i l'albergínia. Canten els grills. Les races van mesclant-se. S'hi pot plorar. Puc posar-te els mitjons. Recollirem, recollirem, recollirem. I els pobles es barregen per amor. De nit, al bar, individus estranys, vinguts del lloc que no saben on són, marquen la llei del món que ara s'inventa. Americans de Santander, de Barna, i els catalans, els Sioux i els de Mèxic posseiran una altra forma de petroli que encara no té nom ni en tindrà mai, per molt que tu, pastora, em neguis la gasolina santa. Amèrica és el poble del costat, a l'Ametlla de Mar, les Borges Blanques, a Mataró, a Morella, a Cadaqués i a Montuïri, menjant xocolata.